Hola, ens hem trobat a primera hora d'aquest dissabte amb núvols molt fotogènics observats, per exemple, des de Sant Quintí de Mediona, a la comarca de l'Alt Penedès. També veiem aquests cirrus radiatus des de l'Observatori Fabra de Barcelona a primeres hores d'aquest dissabte, un dia també molt plàcid aquí en aquest sector de Catalunya. Hem trobat, això sí, alguns bancs de boira locals amb indrets de la Catalunya central, per exemple, en aquest sector des de la comarca d'Osona, a Sant Agustí de Lluçanès, i alguns cúmuls veiem créixer poc importants a punts com per exemple a Calafell, al Baix Penedès. Amb les imatges del satèl·lit Meteosat, el que veiem d'aquest dissabte és que el sol és present a la major part del país, però comencen a formar-se alguns núvols d'evolució, bàsicament cap a les comarques de Girona, però de moment sense majors conseqüències. De fet, el que resta de dissabte esperem sol encara a la major part del país, amb aquests núvols a Girona, sense precipitacions aquí, i al Pirineu es formaran també nuvolades cada cop més compactes, que sí que a la Vall d'Aran, cap al vespre, pot començar a portar alguna feble precipitació amb cotes de neu entorn dels 1.200 metres. Les temperatures d'aquest dissabte són molt suaus a migdia, màximes fins i tot fregant els 20 graus a punts del sud del país. I aquest proper diumenge, ho veiem amb aquests mapes, ens arriba un sistema frontal. És un front poc actiu, però que pot reactivar una mica la precipitació en alguns punts del país. De fet, on trobarem al matí de diumenge més núvols estarà cap a les comarques de Girona i cap al Pirineu, i amb aquests indrets bàsicament a l'extrem nord del país sí que pot arribar a caure al matí alguna precipitació, amb cotes de neu que poden baixar fins als 1.000 metres. Fins i tot podríem veure alguna volva de neu a la serra de l'Albera, i cap a la Vall d'Aran la nevada pot baixar fins als 800 metres esporàdicament, però el gruix de neu serà poc destacable al fons de la vall. També tindrem sol al centre i sud del país, amb vent que s'ha de reforçar al llarg d'aquest diumenge. Les temperatures a conseqüència del vent pugen de matinada i a migdia es mantindran bastant semblants. A la tarda hi haurà risc fins i tot algun ruixat entre el sud de les comarques de Girona i nord de Barcelona. Pot arribar a veure's algun floc de neu cap als 1.200 metres al sector, per exemple, del Montseny, i encara mantindrem alguna nevada a la Vall d'Aran. La resta tarda també estable amb sol, amb aquest vent que anirà a la baixa, però tenim un avís per ventades per la primera meitat del dia amb alguns punts de la costa i prelitoral central i sud de Catalunya. Amb aquests indrets durant el matí, les ventades podrien arribar a superar els 70 km per hora. I de cara als dies vinents, mantindrem aquest vent de component nord que deixarà encara núvols bàsicament al Pirineu, amb alguna precipitació de nou dimarts i amb unes temperatures sense grans oscil·lacions. És tot des del Servei Meteorològic de Catalunya.